la figa, la pífia. Benvingudes a La Figa Parla. No sé on estic, per tant, segueixo. Què diu? Què diu? Si vols tornar-ho a fer, endavant. Espera, deixa'm posar bé, que jo... Marta! No, te toca a tu. Marta, la figa... Un moment. No, no es veurà, no, tranquil·la. Marta, la figa... Les putes mosques aquestes. Aviam, aquesta universitat... Ara tenim una mosca aquí. Sí, l'Adri, no? Sí, no fèiem tot quan estàvem casades o parella? sí, clar. Sí. Hem de pelar també. És terrible aquest moment. No fèiem tot? Quan hem parlat, quina hora és? Sí, clar. Ah. Sí. Un dia ho parlarem, això, eh? De guapos. No, No, del del gapo. gapo, de l'escopinyada. O sigui... Uga. Me rasco els ous, me rasco el cul. Està posat? Vull dir, que ens anem tornant... Vull dir, quin... No, això és fàcil. El bolinet permanent, no? Jo aniré dient la Marlina. Vale, parlo clar. El vaig tornar a veure l'altre dia. Mira que bé, te'l trobes molt, doncs. Vinga! No se l'ha enganxat, sabeu? Hosti, no arrencaré. Figa presenta i es representa. Tornem-hi, perdoneu. Estan fent coses rares, jo vull dir. La puta boca seca, joder. Vale. Vale, sí, Vale. Marta, la figa... La figa... Sí. Doncs. Què? Bueno, vull anar ràpid, no? Un bies per És que... recordar-ho. Ho tindràs ara aquí, quan ho tallis. He fet això d'això per la cultura. Sí. Jo... La truita, que se mueve. Oh, nenes, molt de truita!